A veure, a qui no li ha passat allò de sentir que el teu espai de treball, en lloc de ser un aliat, sembla que et posi pals a les rodes? Doncs bé, avui veurem com capgirar aquesta situació. Com podem transformar la frustració en eficiència? Tot és qüestió de dissenyar amb una mica d'intenció. És que aquesta sensació és universal, oi? La de barallar-se amb el teu propi entorn per fer la feina més simple. Tant se val si és a la cuina, al taller o al jardí. Aquesta idea de perdre temps i energia és una de les frustracions més comunes que hi ha. Exacte, són aquests els problemes de sempre. Viatges inútils d'una punta a l'altra, eines que semblen que tinguin vida pròpia i desapareixen, i aquell desordre que et treu les ganes de començar. Però, i si hi hagués una manera senzilla d'evitar tot això? Doncs aquí el tenim. El secret és un concepte que la veritat és molt potent. Dissenyar per al flux. La clau no és tenir més espai, no, sinó fer servir el que ja tenim d'una manera molt, molt més intel·ligent. L'eina que farem servir és el diagrama de flux. Ei, que el nom no espanti ningú. En realitat, és una cosa tan senzilla com dibuixar un mapa de com ens movem per l'espai. Això ens permet veure clarament on perdem el temps, on fem viatges inútils i, per tant, on podem millorar. I com es dibuixa aquest mapa? Doncs és molt més fàcil del que sembla. Tot, absolutament tot, es redueix a entendre 4 components bàsics. Són com l'ADN de qualsevol feina que fem. Aquí hi ha la mare dels ous. Només cal pensar en aquestes 4 coses. Primer, les fonts, d'on surt tot. Segon, les eines, què necessitem per transformar-ho. Tercer, els residus, on va parar el que sobra. I finalment, quart, el llumament, on col·loquem el producte acabat. Si organitzem l'espai pensant en aquestes 4 parades, tot, de cop, comença a fluir. Val, prou de teoria. Anem a la pràctica, que és on es veu tot més clar. Vegem com aquesta estructura de 4 parts funciona en entorns reals i els fa de veritat increïblement eficients. Fixem-nos, per exemple, en un viver. Sembla de sentit comú, oi? Les fonts, com la terra o els tés, ben a prop de la taula de treball. La galleda per als residus, a l'abast. I el camí cap a l'hivernacle, lliure, sense obstacles. Cada cosa és al seu lloc per evitar moviments inútils. Pura lògica. I el millor de tot és que això no només funciona en un jardí. Pensem en un taller. La lògica és exactament la mateixa. Les fonts, doncs els cargols i les peces noves. Les eines, a la taula de treball. Els residus, com les peces trencades, tenen el seu lloc assignat. I el lliurament és l'eina ja reparada, que torna al seu prestatge. El sistema, com veiem, és idèntic. Però atenció, que encara podem anar un pas més enllà. Es tracta de donar una doble funció als nostres moviments. L'exemple del cistell és general. Tu imagines? Treus la roba neta per extendre-la i aprofites el viatge de tornada per omplir el mateix cistell amb verdures de l'hort. Has fet 2 coses en un sol viatge. Això és un flux harmònic, un doble flux, eficiència pura i dura. I quina és la recompensa de pensar en tot això? Doncs miri, no es tracta d'obsessionar-se amb la productivitat, sinó d'eliminar les friccions innecessàries, per poder senzillament gaudir una mica més del que estem fent. I els resultats parlen per si sols. Quan un espai flueix bé, hi ha menys frustració, triguem menys, ens cansem menys i la qualitat del treball millora. Però potser el més important és que les feines es tornen més agradables. Es crea una energia positiva que ho impregna tot. Al final, aquesta idea va molt més enllà del taller o la cuina. La vida, de fet, és flux. I quan dissenyem els nostres petits mons amb aquesta mentalitat, no només estem fent la feina més fàcil, estem millorant la nostra vida. Així que, per acabar, queda una pregunta a l'aire, oi? On podem crear un flux millor en el nostre dia a dia? Potser és al jardí, a l'escriptori o a la cuina. La clau és simplement observar el moviment i aplicar aquests 4 components. És el primer pas per a un canvi que pot ser realment sorprenent. Wiki Radio, la radio internacional.